Vols convertir-te en un mestre en el gai saber de l'escenografia per Wargames? Has arribat al lloc correcte, al taller d'escenografia de Garrotxa Mitjana. Si vols fer taules com aquesta o aquesta, com això o com això, doncs agafeu les eines i acompanyeu-me cap al taller. Benvinguts! Doncs bueno, per fer els camins, el primer que hem de fer és agafar MDF, com sempre. Llavors jo us recomano que agafeu ja un tros com m'he acabat de comprar, vale? Que anem a per una planxa grossa, perquè, hosti, són... Clar, és una cosa que ocupa molt d'espai. Llavors això fa 40... Mira, fa 60. Clar, els farem modulars, i perquè siguin modulars, com juguem en taulells de 180 per 120, han de fer 30 centímetres, vale? Més o menys, perquè si en fas 4 de 30, fas el 120, vale? I si en fas 6, fas el 180. Llavors és com, han de ser seccions de uns 10 centímetres, més o menys. La fiquem-ne 12. Vale? Ai, perdó. 12. 12. Clar, si això fas 60, en sortiran 2. Doncs, ja que estem, marquem 24. Vale? Perquè així tindrem una miqueta més de marge. Vale? Llavors, clar, com això és recte, doncs mira, amb l'escaire ja tirem la línia. Cataclàs. I això, amb el cúter o la caladora, el tallarem. Vale? Llavors mesurem 30. Els 12 estan aquí. No, mira, ja l'estava liant. Són aquests d'aquí. Vale? Llavors fem, 30. Primera secció. La primera secció acabaria aquí. Vale, doncs tirem la recta fins aquí i llavors marquem. Vale? I pum, ja tindríem, quan ho tinguem la peça, que és com així hem deixat com 1 centímetre per aquí i un per aquí, per fer el biselat. El biselat aquí, aquesta part d'aquí, prohibit fer-ho. Vale? Aquesta part d'aquí. Per què? Perquè és la part que farà que encaixi amb la resta del taulell. Vale? Perquè si no, encaixaràs biselat amb biselat i quedarà com super raro. D'acord? Llavors, bueno, farem els 4. Ara el que us ensenyaré en principi és el fer el de terra. Vale? Perquè de pedra ja en tinc fets. Farem un tros que em fa falta per encaixar la muralla i poder per fer un final de camí. Però bueno, llavors fent aquestes coses podeu fer cruïlles. Vale? I agafeu aquest 4 i feu com rodona, rodona, rodona i rodona. I així podeu, sempre, clar, si això fa 12, això 30, deixeu 12 al mig, vale? Traieu aquests, que són 8 i 8, 16 i 12, 9 i 9, deixeu 6 i us quedarà perfecte. I així també us encaixarà per si voleu fer camins més elaborats, d'acord? Doncs jo de moment avui farem els senzills i ja d'aquí un temps veurem si m'engresco a fer els altres, tot i que poder ara m'engresco. Però bueno, doncs res, ho marcaré per anar tallant i quan estigui tallat i biselat us ho ensenyo. Bueno, doncs hem tallat les peces, d'acord? Llavors, el que farem és fer el biselat, recordeu, per aquí no, perquè per aquí encaixarà amb les altres, vale? No sé si s'acaba de veure, que ja les tinc totes. Veus? Això haurà d'anar recte, però aquí marcarem 1 centímetre i tallarem. Vale, jo em vaig fer de pedra, que també en farem aquí, vale? Què passa? Que la pedra, com també s'aixeca, si féssiu 1 centímetre i mig, poder quedaria millor. Vale? Això fa 12 centímetres. Llavors, us ho deixo al vostre criteri, perquè si no fa massa pendent i no és tan suau i les minis a vegades no ballen perquè van amb safates, però bueno, que podria quedar estèticament una mica millor. Llavors això, jo us recomano que aquests que seran de terra, jo per exemple, amb 1 centímetre va aquest xuta, vale? Però els que siguin de pedra deixar 1 centímetre i mig, d'acord? Llavors, per fer els de pedra, agafarem i farem una tira de 0,5 centímetres
o sigui, 5 mil·límetres de pòrex, i llavors els tallarem de 2 en 2, o sigui, farem quadrats de 2 centímetres per 2 centímetres, d'acord? Llavors escalfarem la màquina i passarem la tira, perquè aquesta la tenia ja mig tallada, vale? Llavors el que heu de fer és això, és passar tota la cinta... Ui, aquí l'he liat. Això també ho podeu fer amb un cúter, Vale, llavors aneu fent quadrats de 2. Com ja està muntat, aneu fent així. 1, 2, 3... Feu una de sobres perquè sempre us faran falta, vale? Doncs això, aneu fent i quan tingueu un bon grapat, vale? Parem la màquina, els fotrem al tàper per texturitzar, d'acord? Doncs bueno, quan ho tingui més o menys llest, hi tornem i us ensenyo com va la cosa, vale? Doncs bueno, un cop els tenim, veus? Hem d'anar col·locant més o menys així, que és com per exemple aquí, sempre comenceu del pal, va, 2, 4, 6, 8 i 10. Fantàstic. Ara aquí comenceu aquí al mig, vale? I aneu fent com una miqueta així tot, fins que arribeu per aquí. Aquesta part és com la part del final i la farem com mig trencada perquè vull que s'acabi el camí, vale? Però podeu fer els 30 centímetres perfectament així. Llavors aquestes peces ho talleu per la meitat, ho encaixeu aquí i aneu fent, vale? Doncs quan ho tingui tot fet, us ho ensenyo. Vale, doncs ja tenim... Això serà un camí de terra, això és el més bàsic que podeu fer, el camí de terra. Llavors, 30 centímetres, 12 centímetres, fem el biselat, però vigileu, aquí no. Per què? Perquè així, aquest i aquest encaixaran, vale? I no es veurà com, per exemple, com si agafessis com dos bases i fessis així, d'acord? Que queda una mica raro, vale? En terra encara, però si fos pedra, quedaria superlleig. Llavors ficarem cola blanca a tot, ficarem aquí a les vores alguna pedreta per trencar, perquè llavors això serà terra, i per aquí ficarem gespa, o el que vulgueu, perquè s'incorpori al terreny, perquè al final seran camins modulars. Podeu fer corbes, podeu fer coses d'aquestes, podeu fer cruïlla del que vaig dir, però mira, de moment a mi no m'interessa fer corbes ni coses d'aquestes. Les corbes tenen sentit a la muntanya, vale? Perquè has de vorejar boscos i coses d'aquestes, però amb un taulell de batallar campal de fantasy o del Senyor dels Anells i tal, no té gaire sentit que es facin. En jocs napoleònics, aquestes coses que fan com taulells bastant més realistes, llavors sí, perquè per vorejar un turó sí que farà falta això, per vorejar un bosc, totes aquestes coses, però bueno, doncs això, cola blanca a tot vol. També això, quan fiqueu cola blanca i tal, no li fiqueu a postos que tinguin com molta calor, perquè si no s'us doblegarà l'MDF, d'acord? L'MDF s'ha d'aixugar a poc, perquè que també sobretot la cola blanca té aigua, vale? Té un component d'aigua i té un component de la cola que és com elàstica, que el que fa és que et blincarà això, que dintre de tot aquestes peces, després li fiques un llistó a sobre, o dos, i li fiques pes, o jo què sé, li fiques una clau anglesa o qualsevol cosa que pesi i no ho xafi, i ja ho pots com redreçar, vale? O sigui, és com més o menys tot té solució. Però, si us estalvieu, perquè jo, per exemple, abans ho ficava a prop de l'estufa i se'm blincava moltíssim a l'hivern. O allà al sol directament a ple agost. Llavors és com heu de vigilar, vale? Perquè no... O sigui, tampoc hi ha pressa per fer això. No és una carrera per veure qui fa abans el camí, vale? Llavors això, el camí, podeu ficar una miqueta de grava si voleu, però normalment un camí que estigui, no com avui en dia a la muntanya, que és un desastre, sinó que antigament com la gent hi passava no per fer oci, sinó per treballar, i passaven mules i carros i tot, estaven molt ben cuidats. Llavors és això que és com fiqueu sorra fina i si voleu ficar algun tipus de grava o de pedra més gruixuda, ho fiqueu als cantons, més per trencar una mica el que és com sempre dic, el tema com de la gespa per donar el toc com de color gris i tal, que no per qualsevol altra cosa, vale? Llavors aquestes pedres les podeu reforçar amb superglue, vale? Llavors, bueno, agafeu terra i com qui tira mozzarella una pizza, que la terra és barata, ara n'hauré d'anar a fer més, que segurament us ensenyo com ho faig jo amb lo dels coladors i aquestes coses amb el sac de terra d'obra.
Hi ha molta gent que em pregunta, i mira, poder ara, com n'he de fer molta més, perquè he de fer 6 camins, perquè aquests de terra com són fàcils, mira, faré, poder fins i tot fer una cruïlla, no sé, depèn de com ho vegi, del temps que tingui i les ganes, perquè ara tenim un torneig del Senyor dels Anells i estic fent escenografia temàtica i entre festes, això i l'altre, no tinc gaire temps, però bueno, ho intentarem fer. O almenys per gravar-ho, perquè al final gravar també és una pinga, perquè no et deixa anar al ritme que tu vols. Vale, doncs, veieu com queda més o menys. A veure... Hola, que fosc. Ara. Doncs això, ho fiquem a eixugar i fem tota la resta, vale? Sobretot aquí repasseu amb el dit, que no es quedi res de sorra, si no després podeu passar amb el cúter, No passa res. I aquí, també. Doncs res, quan estiguin tots, continuem. Bueno, mireu quina meravella. Ja tenim les 4 seccions de 12 cm per 30, vale? Que són compatibles entre elles i que faran una taula de 120, vale? És com ara ho podeu fer com a l'ullar quan jugueu a Warhammer. Llavors, a aquestes pedres podeu col·locar superglue per fixar-les més. Jo ho faria, i jo ho he fet, vale? Perquè ficar superglue és sorra i fusta, per tant, fantàstic, no fon res. Per què? Perquè així, d'aquesta manera, com per aquí segurament les minis rasquin, patiran bastant. Llavors, ho fem. Un cop fem el superglue, ho pintem de marró com sempre, farem una mica de flocking i veureu el resultat final, vale? Doncs va. Vale, doncs ja tenim això pintat de marró. Ho pintarem ara amb un marró més claret, amb pinzell sec, com gairebé el 90% de l'esceno. Això està a punt d'acabar aquest. Però bueno. I res, el de sempre. Xoqueu el pinzell. Terratrèmol. I pinzell sec. Feu línies amunt i avall. Per què? Perquè això és un camí. I així, si seguiu les línies del camí, farà com l'efecte de... com de caminar. Sembla una tonteria, però aquestes coses, pintant, dona molta ajuda a aconseguir efectes finals, vale? Llavors, el que us dic sempre, primer pinteu el marró, després farem ara el gris, i quan estigui el gris farem l'os a tot, perquè així queda tot com ben fusionat, vale? I ja està. Així es veu, el primer color. I res, pintarem el gris de tots, que encara tinc per aquí feina. Tinc els 4 per allà que crec que no es veuen. A veure... I també tinc el bosc, ho faré tot i us ensenyo com queda quan estic acabat, vale? Vale, mentre s'aixequen els camins, us ensenyaré també una cosa que a mi m'agrada molt fer, que són detalls, perquè els detalls donen vida a l'esceno. A vegades tenim aquests trossets d'MDF que us sobren. Llavors, mira, tallarem un cercle, vale? I dius, hòstia, a veure, què farem amb el cercle? Feu-me cas. Tallem el cercle. És que no em tallo un dit. Vale. Tallem aquí les vores. Això, si ho feu sobre una fusta, millor que sobre un cartró, però bueno. Ara mateix és el que tinc. Vale? I feu la vora igual, vale? Com quan fem les bases de MDF. Hòstia, aquesta coseta què farem? Doncs un detall molt xulo, que a part també, si voleu, podeu fer mitjana, bueno, una mica de broma. Vale. Bueno, ja ho acabaré de fer petit això. Vale, doncs teniu això. Llavors agafarem, tallarem aquesta cosa, posarem aquí. I això què serà? Aquí ficarem les direccions, perquè ara ficarem Hobbiter cap allà, drac verd cap aquí. Veieu? Tachan! Llavors que ara això es talla, vale, que per això tenim les alicates aquestes. Fem una mica de punta per fer la fletxa. Tampoc cal que sigui perfecte del tot, També jo poder ho he fet massa gros, però bueno.
com llavors s'ha d'escriure, llavors, veieu? Pum, tenim això, ho posarem aquí i ho posarem aquí. Si fas això molt gros, pots fer senyals així, saps què vull dir? Pots fer com 3 o 4, jo només en faré un per fer la conya, vale? Ja el ficarem més o menys, tallarem això per la meitat. Podeu una mica més de la meitat. Vale. Aquesta part, com ho he fet amb les delicades, queda una mica lleig. Llavors ho tallem amb el cúter. I serà la part que ficaré baix, perquè és la més lletja. Vale? I res, una mica superglue. S'enganxa aquí. Si està recte, millor que millor, No es posarà recte. Doncs això, i si no, enganxaré primer això d'aquí. Que és com hi ha vegades que fins i tot si tinguéssiu un corp, el podeu ficar aquí. Si feu per Warhammer podeu ficar aquí alguna calavera, això algun corp, la senyal torta, però el senyor dels anells no és tan grimdark i llavors tampoc acaba de quedar tan bé. I aquest d'aquí és pel camí. Aquest que estic fent de gespa, que el farem servir per la taula de Hobbiter ara el dia no me'n recordo el dia. No es vol enganxar avui, El dia 18 que fem torneig a Warhammer, 18 de gener. No sé quan sortirà aquest vídeo, però bueno. Doncs total, que això ho tenim, ho enganxarem aquí, ficarem sorra i ho ficarem al costat del camí, d'acord? Doncs bueno, ja teniu un detall més per fer aquestes coses. Doncs bé, ja tindríem tots els camins fets, vale? Llavors, ara el que farem és aquest centímetre d'aquí i aquest centímetre d'aquí, vale? Fer el flocking, el clàssic de gespa, i res, el fos per aquí, una mica de clar, ja teniu el tutorial de How to Flock, i res, quan els tingui tots fets, us els ensenyo.
Veieu? Ja ho tindríem. Perfecte el floc. Les pedres més fosc, tal com us vaig ensenyar. Vale? I deixem aquest espai, que és per on caminen. Ojo, atenció! Aquí al mig no fiqueu gespa, a no ser que jugueu a Bolt Action o coses que tinguin vehicles a motor. Per què? Perquè sempre els carros i tot ho xafaven tot. Vale? No és com avui en dia que sigui ja com la vora al mig. Vale? Llavors tingueu en compte si voleu ser històricament correctes, no com Gladiator 1 i 2 no opino perquè no l'he vista. Però suposo que tampoc. Doncs res, els fem tots i us ensenyo el resultat final. Bueno, què me'n dieu? Tremendo això, no? Ja tindríem els camins, els de terra i els de pedra, que literalment és el mateix que el de terra, però fet amb la tècnica que us vaig ensenyar d'aquest d'aquí. Vale? Llavors, com podeu veure, aquests camins donen moltíssim joc per les taules fixes. Vale? Per què? Perquè així no has de fer el camí a la taula. I el pots anar canviant, que és com ara el vols empedrat perquè és una ciutat imperial, o és Gondor, pum, que el vols de terra pel que sigui. Llavors, el que us vaig dir, aquí, com veieu, els carros antics anaven així. Llavors, clar, per aquí pel mig anaven xafant tot i per això no creix l'herba. Vale? I això és com històricament correcte pel que us vaig explicar. Vale? Llavors, tinguent això, podeu intentar fer com una mica més de fantasia, d'acord? Llavors vaig dir, mira, doncs poder, igual que aquí podeu fer trossos trencats, el que sigui, vaig dir, tu mira, doncs poder algú ha boicotejat i per això vaig fer això, que és com pum. S'acaba aquí el camí, s'ha trencat, vale? Llavors això està molt bé. El que passa és com això està una mica blincat. Veieu? Que és com a vegades pot passar amb l'humitat, però bueno. Tenim això. Llavors tenim, per exemple, el que us vaig ensenyar. Cap on d'aquí a prop. N'hi ha d'altres tipus. Bueno, veieu, vaig fer aquest d'aquí, Slave i tal, per Fantasy, per a taula nevada. No sé, accessoris, imprimiu carretons i coses d'aquestes. I, hòstia, aquí al mig, xafat i tal, fantàstic. Podeu fer cruïlles. Jo no n'he fet perquè era bastant pinga. I ara us explicaré una cosa. Vale, el que us vull explicar. Tradicionalment, els camps de conreu no estaven tancats. Què estava tancat? Estaven tancats els camins. Això d'aquests tipus de conreus és una cosa que és molt tardana de tema de la propietat i aquestes coses. Llavors, jo us recomano que, com heu vist al meu tutorial de com fer tanques, que fiqueu les tanques a prop del camí. Per què? Perquè ara imagineu que està aquí el pobre Aragorn després de ser coronat reialès Sarascanci i diu, tu, me'n vaig com... No sé qui va ser un emperador romà que es va cansar i va anar com a plantar naps i cols. Que és com, si no hi hagués això, les ovelles que aniran pasturant, perquè clar, anaven de finca a finca, diuen, civada en flor, civada, i s'ho menjarien. I sortiria el pobre pagès i diria, tu m'has de pagar una multa i et porta a judici. I no volem que Aragorn vari a judici. Llavors, jo recomano que, bueno, ja veieu lo xulo que queda, però és com que als camins fiqueu les tanques per aquí prop. També podeu ficar aquests matolls, vale? Que és una cosa que és com històricament molt més acurada que no tancar els camps i ficar l'altre, a no ser que jugueu Napoleònic, Bolt Action i coses d'aquestes, que llavors poder no tant, però coses més antigues, jo crec que podeu tancar els camps, vale? I sobretot amb tanques de fusta. Però, clar, veieu que és com nit i dia. Així queda xulíssim, però queda superbé. I jo crec que és una de les maneres més bones per aprofitar aquest tipus de camins. Vale? Llavors, bueno, ja ho tindríem. Tenim les ovelletes que ja no s'escaparan i l'Aragorn que va content. Vale? Llavors això. Penseu també en imprimir tonteries d'aquestes per, jo què sé, una emboscada. Pots ficar aquí 4 tonteries i fer així escenaris molt xulos. Vale, i bueno, amb això veieu el joc que donen aquests camins i res, merci per veure aquest tutorial. Espero que us serveixi. Bueno, us explicaré un secret. Nosaltres a vegades fem taules juntant mòduls de Porex de 125x60. Llavors veieu que aquí, per molt que ho feu molt bé, hi haurà sempre com una línia.
Per què estan els camins? Tachan! Aquesta línia desapareix perquè en fareu 4, aniran de dalt a baix i així tindreu una taula de putíssima mare. De res. Ara sí, acabat.